Abans de tot, agrair també la presència dels membres dels centres especials d'ocupació que avui ens acompanyen i que tinguin ben segur que aquest grup parlamentari estarà sempre recolzant-los i recolzant la tasca que fan amb la gent amb diversitat funcional i amb aquest col·lectiu d'especial vulnerabilitat que realment necessitem del recolzament de tots els grups i de l'administració. Per tant, anem a les solucions i a les solucions sàpiguen que nosaltres avui sí que eixirem amb el cap ben alt, però eixirem perquè entràvem ja en el cap ben alt perquè estem convençuts que abans i ara i després estarem sempre recolzant aquest tipus de col·lectius. Nosaltres hem presentat una esmena, realment és una esmena que afegeix algunes qüestions que considerem que era important matisar i que estigueren clares dintre de la proposta que ha presentat el Partit Popular, encara que hem d'admetre que anem en prou sintonia amb la proposta inicial que s'ha presentat. Nosaltres creiem, per donar solucions, que el mecanisme més ràpid en aquests moments per a fer el pagament de les subvencions 2016 és mitjançant els romanents de caixa i creguem que el Consell al mateix temps ha de fer un esforç major per a cobrir l'esgotament dels fons de la subvenció del 2016 i per subsanar la situació que ha portat que 28 entitats que a pesar d'haver entregat els expedients en forma i plaç es vegueren excloses per la falta de fons. Creguem al mateix temps que no és sols una responsabilitat d'aquest Consell, sinó que creguem també que és una responsabilitat del Govern d'Espanya que ha de fer un esforç més important a l'hora de comprometre fons per a les polítiques actives d'ocupació i especialment aquelles destinades als discapacitats en els centres especials d'ocupació. És cert que arribar en 38 milions, però arribar en 38 milions per a, entenem, per a totes les polítiques actives d'ocupació, i és cert que abans els fons que arribaven eren fons dedicats, en els quals eren fons finalistes per a una activitat concreta i nosaltres creiem que efectivament no sols deuen arribar a aquests 38 milions, sinó que dintre d'aquests 38 milions s'hauria d'especificar quins fons són els dedicats als centres especials d'ocupació i que es tinga en compte la demanda reial que tenim en aquests moments en la Comunitat Valenciana i que es tinga en compte també la pujada del salari mig interprofessional que, com saben vostès, ha tingut un augment en guany d'una mitjana d'un 8%. Per tant, estaríem demanant un augment d'aquests 38 milions, perquè evidentment aquests 38 milions no són tots per als centres especials d'ocupació, sinó que tenim altres polítiques actives de treball per a col·lectius d'especial vulnerabilitat i per tant considerem que també el govern central ha de fer un esforç en aquest sentit. Però com dic, no vaig a fer un debat ampli sobre aquestes qüestions que crec que al final podem arribar a acords, però sí que m'agradaria introduir i remarcar el que he estat dient en aquesta intervenció, que estem parlant d'un col·lectiu d'especial vulnerabilitat i creguem que tenint en compte aquest aspecte no va ser una bona decisió la modificació de l'ordre de subvencions per a passar-la a concurrència competitiva i establir al mateix temps que una vegada esgotats els fons els últims en presentar els expedients quedarien fora i que al final ha derivat en que 28 entitats quedaren fora de la subvenció i que per tant ara tinguem que estar buscant solucions. I crec que no fou una bona solució i va ser una mala decisió, primer perquè creguem que ficar a competir un sector que nosaltres considerem que ja sofreix algunes de les perversions del propi model que qüestionarem i que estem disposats a debatre i a millorar-lo, perquè ficar-los a competir creguem que fomenta un model que precisament podem trobar que aquells centres adherits a grans empreses tinguin majors avantatges a l'hora de competir front a aquells centres que precisament fomenten
algo que era tradicional del model, no? Fins que el Partit Popular el va canviar, en concret el senyor Aznar, perquè entraren les empreses privades, i era un model en el que tradicionalment eren associacions i fundacions les que tenien els centres especials d'ocupació, i era un model que no competia en l'àmbit privat per recursos. I creiem que aquesta competició per recursos no s'hauria de donar. Per tant, nosaltres proposem també que aquest model hauria d'anar més cap a centres amb vocació d'associació o d'emprendedors innovadors socials, que al final són els que menys avantatges tenen a l'hora de competir, si al final tot això es tracta de competir per recursos limitats, la qual cosa no ens sembla la més adequada. Però, com dic, imagina que en la interpel·lació i en la moció subsegüent tindrem aquest debat, continuarà en posteriors plens. Crec que avui es tractava de fer un debat serè, buscant solucions, intentant arribar a acords i resoldre un problema molt concret, com ha sigut els retrasos en els impagaments a centres especials d'ocupació actualment, i resoldre també la situació d'aquestes entitats que, a pesar d'haver entregat els seus expedients en forma i plaç, s'han vist que per enguany no tenien fons. En resum, hem presentat aquesta esmena, a la que esperem que puguem arribar a un acord i que sigui acceptada per el Partit Popular, i que la resta de grups accepten aquesta PNL amb l'esmena incorporada del nostre grup. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres.